La Bruna viu amb mi, dorm amb mi, però no és una gossa exclusivament meva. És una gossa de la residència Esclat Marina. Hola, mi Pequi! Bon dia. Soc en Jordi, sóc el director de la residència i centre de dia Esclat Marina i també un dels amos de la Bruna. Bruna! Corre, que va dintre. Quan arribem pel matí a la residència, ella té un protocol. Hola, Bruna! Hola! Va despatx per despatx, saludant a la gent, dient «Ei, ja sóc aquí, un dia més». Ja vindrien tots a treballar tan contents, eh? Nosaltres, des de l'associació Esclat, des de l'any 97, vam introduir la teràpia assistida amb animals. En aquest cas, l'any 97 vam començar amb cavalls. Després d'un bagatge i vam veure que funcionava molt bé aquest tipus de teràpia amb persones amb pluridiscapacitat, com és el nostre cas, vam iniciar un pas més endavant, vam començar a treballar amb gossos. Després de 4 anys de treballar amb gossos i un cop oberta la residència Esclat Marina, vam tenir la possibilitat de continuar aquest treball de treballar amb gossos i, a més, poder tenir un gos visquent a la residència, encara que sigui en franges diurnes. Bon dia! Dani. Bon dia! Mira, que ve la Bruna a saludar-vos! Bruna! Crida-la tu, crida-la tu, no tens res? Bruna! A veure si ve, Bruna! No, quan? Aquí? Puja, puja. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Mira. Mira, que ve la Bruna. Bruna, mira l'Edu. Puja. Hola. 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 I el Fèlix. Bueno, us deixo aquí la Bruna, eh? Adéu. La meva sotsdirectora, la coordinadora de la residència, que és la Clàudia, va suggerir poder tenir un gos a la residència. Llavors, clar, el fet de tenir el gos, algú s'ha de responsabilitzar d'aquest animal. I ella i jo vam tenir-ho clar i vam dir, bueno, va, doncs el tindrem a la residència, però ens farem càrrec, tant tu com jo. És a dir, la tinc majoritàriament tot el temps jo, però hi ha alguns dies a la setmana que també la té ella. I som els que ens encarreguem una miqueta i fem de papa i mama de la Bruna. Pasa, pasa. Hola, Bruni, vamos a ser muy fiojos. Me la llevo, ¿vale? Vale. Soy Claudia Zapata, soy psicóloga y coordinadora de la residencia y centro de día Esclat Marina. Sí, he insistido bastante en tener a Bruna en la casa. Bueno, también un poco con una visión profesional, en el sentido de que en la residencia se trabajan muchos temas emocionales. Cuando nuestros usuarios vienen a vivir a la residencia, es un cambio importante porque, claro, dejan un poco aquel mundo de seguridad que han tenido hasta ahora, donde han vivido toda su vida, las personas que los han rodeado. Se genera un cambio que crea mucha angustia, mucha incertidumbre. ¿Qué es lo que se trabaja un poco y qué es lo que pretendemos con la figura de Bruna en la residencia? Pues el hecho de crear un vínculo pues, mucho más profundo del que se puede crear con un profesional. Bruna es como un refuerzo de qué bien estamos aquí, ¿no? No es que haga una terapia en concreto. Bruna comparte una vida con los usuarios. O sea, es una más del grupo. Es una terapia encubierta. O sea, es una terapia constante. No es que se trabaje con ella algo en específico. Es simplemente dejar que la relación surja. Un color, Julia. ¿Qué color quieres? Pulsa aquí. Aquí. ¡Yuhu! Dale un beso al Edu aquí. Bruna, sube. Aquí, aquí. ¡Oh, qué beso! Muy bien. Ella és molt sociable i es fa amb tots els usuaris.
sí que és veritat que n'hi ha algun usuari que a ella li cau millor. En aquest cas, hi ha un usuari en concret, que és el Joan, que li cau molt bé. Bàsicament, li cau molt bé perquè el Joan és una persona que no té família. I quan va fer la majoria d'edat, ens el van enviar a la residència. Ell no té pare ni mare, i nosaltres, la direcció del servei, en aquest cas tant la Clàudia com jo, ens hem fet càrrec una miqueta d'ell, i li fem de papa i de mama. Llavors, aquest fet la Bruna també ho nota. Dic Joan, visc a Esclau Marina i sóc molt amic de la Bruna. Vaig conèixer la Bruna un dia que vaig venir a l'escola, que era molt petita, ella tenia 3 mesos o un mes. La vaig veure, la vaig agafar i em va encantar. Va ser molt especial perquè era una cosa nova. Mai no ens havien dit de tenir un gos per aquí, per la casa, i va ser molt bo per nosaltres perquè ens estimulen mentalment, físicament també, i és molt bo. Diguem que el Jordi i la Clàudia són com els meus tutors i portem una relació més estreta i, bueno, ja com si fossin la meva família. Anem a la Bruna, a la platja, vam anar a fer fa poc, hòstia, va ser molt guai. Molt guai. Amb la Bruna, perquè és superalegre. I t'alegra a tu i t'alegra a tot el dia. Molts d'ells és la primera vegada que es fan càrrec d'algú. Sempre han estat cuidats i ara són ells els que cuiden a algú, en aquest cas a la Bruna. La Bruna, el fet d'agafar-la tan petita, amb 2 mesos, li vam poder fer un imprinting molt bo. D'aquesta manera, quan ella va començar a sortir al carrer a passejar, sempre sortia acompanyant usuaris que van amb cadira de rodes. Llavors ella va aprendre des del primer moment que havia de caminar al costat de la cadira i mai pel mig, perquè la podien trepitjar. És més, de petita, més d'una i més de 2 trepitjades van portar. Això n'aprèn i ella és capaç d'anar al costat d'una cadira, al costat de l'usuari que la porta, sense molestar la marxa d'aquest usuari. La Bruna ens estimula físicament, ens ajuda a poder moure'l millor, fem més activitat amb ella, podem interactuar amb ella i fer coses d'agafar la pilota, te la tiro, tal, tu l'agafes, te la torno a tirar i ja està. Es puja, tu l'acaricia, sentes el pèl, és una sensació bona. A l'agència la Bruna és molt estimada, està molt contenta i fa que la gent els arrenca un somriure. Ara bé, en aquest cas, per part meva, jo sóc la persona que fora de l'agència sóc un dels que la fa treballar i molt. Llavors jo potser sóc el que dintre de l'agència sóc el que menys carantonyes li fa, el que menys coses maques li diu, perquè ha de tenir una persona referent que en un moment determinat, si se li ha de pegar bronca o dir-li que ha fet malament una cosa, doncs faci més cas. Bueno, a mi m'ha canviat, a mi la Bruna m'ha canviat la vida a força. Suposo que qualsevol animal que entra a formar part de la vida d'algú, doncs és un ser viu i l'has de cuidar. Llavors m'ha canviat molt la vida perquè s'ha de treure, he d'anar a passejar amb ella, i hi ha molts dissabtes i molts diumenges al matí que no tinc que anar a treballar, que potser m'estaria al llit força estona. I ella és la que m'obliga a dir, bueno, va, ja són les 9, anem a passejar. Llavors, doncs, en aquest moment, jo ja em calço roba esportiva i en comptes de treure-la a fer un pipí, doncs ja surto a fer esport amb ella. I això també jo ho noto, perquè m'ajuda a que el meu cap també marxi una miqueta de la rutina diària de la feina i em carrega d'energia i em carrega de piles.
Nosaltres creiem que és una gossa molt feliç. I és molt feliç perquè és una gossa que, amb un any que té, no ha estat sola mai. No és un gos que es quedi a casa sola. És un gos que tothom la gaudeix. I ella és molt feliç, perquè quan està a la residència i veu algun matí que potser no està en ninguna activitat i es tumba pel hall de la residència, la veus que està pendent de dir a veure qui passarà per saludar-lo o a veure qui vindrà per saludar-me. I veiem que és una gossa molt, molt alegre i molt feliç. Els usuaris de la residència s'aixequen a les 7 del matí, que és quan entra el personal del torn de matí. Llavors, hem aprofitat algunes vegades per anar amb la Bruna molt d'hora, abans de les 7 del matí, i quan el personal puja a la planta per despertar-los, per despertar els usuaris, que la Bruna entri a l'habitació, que pugi al llit i que els desperti llepant-los la mà. Bon dia! Quan ha passat això, el somriure, el despertar de l'usuari no té preu. De cop i volta noten una llepada, obren els ulls i veuen la Bruna que està al damunt del llit. I ells mateixos s'aixequen mirant-la amb entusiasme, amb alegria. Que guai! I has de dir cosetes. Que guapa, Bruna! Es miren a la gossa i veus que comencen el dia amb més energia, si cal. És una alegria brutal. És que no et donen ganes ni d'expressar-te ni res. Una manera diferent, no? Que et despertin. I t'alegra molt el dia, sí.